i ahir deien que hi havia unes 100 i pico persones, però no vaig veure ningú a l'estació de tren, per la qual cosa avui sorpresa que trobo quatre nois identificats per poder-los preguntar, i el que m'ha sobtat és la contradicció d'horaris, perquè diuen que aquest bus que en teoria venia a agafar a les 6:30 diu que surt a les 6:10, amb la qual cosa els horaris ara ja no enquadren, perquè tenien una planilla dels horaris i han descol·locat una mica l'horari que m'estan dient. Però bueno, anem a provar a veure què tal el dia avui. Claro, efectivamente. Creo que, por ejemplo, yo voy para el aeropuerto y me implica que tuve que salir alrededor de 4 o 5 horas antes para poder hacer todo. Llegar hasta Sanz, hacer el transbordo al aeropuerto. Claro, tengo que contar con tiempo porque no puedo perder el vuelo. Avui és una mica la prova, a veure, de moment jo he vist per aquí i em cau més a prop aquí la parada aquesta que no pas anar a l'estació de la Renfe, o sigui que de moment em beneficia una mica, no? Escolta, estaves ben informat, creus que tenies la informació? Sí, vaig consultar via web, a la web de Rodalies i sí. Vaig veure tots els horaris i més o menys ja ho tinc bastant quadrat, sí. No, el que em preocupa és la tornada. O sigui, l'hora de sortida em quadra més o menys, però em preocupa veure com arribarem a la tornada. Per què? Perquè no tinc clar el transbord entre Sant Vicenç i els autobusos cap a Tarragona. O sigui, no sé si quadraran bé d'hora, si el tren arribarà bé a Sant Vicenç i llavors de seguida agafaré l'autobús, si m'hauré d'esperar molt, això és el que em preocupa.